com la Millon els coneixen molt bé els nois que els hi agraden. I per això hi poden confiar plenament. Kirika. Però i jo? Fins a quin punt el conec jo, en Kirika? Que estàs preocupada per alguna cosa? Oh? Shi-chan, què hi fas a l'institut? Doncs ja ho veus, jo sempre estic a punt per ajudar la meva amiga Karin. Va, explica-li tot a la teva amiga. Ja ho entenc, t'amoïna no saber fins a quin punt coneixes el noi que t'agrada, oi? Doncs això és molt fàcil de solucionar. Oh, sí? I què hauria de fer? Pensa en totes les coses positives que en saps, en tots els aspectes bons de la seva manera de ser. Les coses positives? Sí, com més coses en sàpigues vol dir que més bé el coneixes. Ah, doncs, en té un munt de coses positives. A veure, en Kirika és guapíssim. I amable. I meravellós. I a més també... Ai! I ja està! No pot ser, sense moltes més. A veure, en Kirika està guapíssim amb l'uniforme. I també amb roba de carrer. I el quimono d'estiu també li queda fantàstic. Ui! Només dic coses de l'aspecte físic! No pot ser! Segur que en sé dir altres coses bones. El Kirika és més guapo que el Quatreulls. És més amable que el Quatreulls. Més meravellós que el Quatreulls. I no es pot comparar amb el Quatreulls. Ai... Però si no el puc suportar, el Quatreulls! Conclusió. De fet, Karin, no el coneixes gens ni mica, el noi que t'agrada. Què? Per cert, qui és aquest noi que t'agrada? Ai... Oh... He de saber més coses d'en Kirika. Es pot saber què fas, tu? Què passa, Kazune? No hi toques, oi? Mira, no sé què trama en Kirika, però vés amb compte. Val més que no t'hi acostis gaire. Què? Què t'empatolles? En Kirika és meravellós i aquest misteri que té és el seu encant. No és com tu, que ets un maleducat i un masclista. I et fan pols d'insectes, i de petit eres un ploramiques, i ets un cregut, i ets molt sensible, segurament massa i tot. I vas plorar als banys termals, i et desmaies quan has de lluitar. Oh! Com és que en sé tantes coses d'en Kazune? Ai! Karin! Què et té? On va ara? Te n'has adonat, oi, que la deessa principiant t'ha seguit tot el dia, avui? Tu també ho has vist? Te la podries haver emportat a un lloc que no hi hagués ningú i haver-la liquidat. No m'agrada fer males jugades. Què has dit? Què representa això? Em vols portar la contrària, ara? Em fas por. Últimament ataques en Kazune i els seus companys a qualsevol hora i en qualsevol lloc, sense mirar-t'hi gens. No ens podem permetre tenir gaires miraments. Em pensava que ho sabies. Estàs obsessionat. Si continues així, acabarà passant una desgràcia. Kirika! Que no ho entens? Que estic preocupat per tu. És normal, no?, preocupar-se per la família? Si ens hem de preocupar d'algú, nosaltres, abans que res, és de la Himeka! Sí, ja ho sé. No, no ho saps. I tens massa bon rotllo amb la deessa principiant i la veus amb massa bons ulls. I al final...
Vine aquí, on vas? Quirica! Va, torna, que no n'hi ha per tant! Que no ho veus que si ara te'n vas els hauré de segellar tots jo, aquests papers? Com és que sin Quirica m'agrada tant ser moltes més coses d'en Kazune? Esclar, ja ho sé, és normal. És perquè visc amb ell. I pensant-ho bé, la meitat d'aquestes coses me les ha explicat la Himeka. Sí, ui, que bé. A mi el que m'agrada és en Quirica. D'acord, doncs. Confio en tu. Karin, sé que ets aquí. M'has descobert. Escolta una cosa, mira... Val més que no em vagis gaire al darrere. No! Esclar, ja ho sé. Ai. Si hi ha altres maneres, mira que en soc de burra. No, dona, no ho dic per això. Ai, no, esclar, no és això. No, no és això, esclar.